Nosaltres estem fent una reivindicació per un acord que no estem d'acord. Un acord que s'ha aconseguit, que s'ha pactat a la cofradia, s'ha votat legalment, tot és legal, però no estem d'acord perquè nosaltres reivindiquem poder sortir a pescar. Bueno, l'acord no ens permet anar a pescar més que un dia per setmana. Nosaltres, clar, per un dia per setmana el negoci no ens és viable i per la cofradia tampoc val la pena obrir per un dia a la setmana. Concretament, com podeu veure, les màscares FFP2, els guants, et fan tenir alcohol o tovalloletes d'alcohol, un recipient per guardar tant les màscares utilitzades com els guants, com altres tovallons que hagis utilitzat, i ficar-ho dintre, i llavors la distància del 1,5 metres. Això també ho hem assegurat fent guàrdies. Doncs avui el meu germà i jo, que som els patrons, ell ha estat a meitat del dia de guàrdia, jo he estat a baix o a la menjador i hem anat tornant. Bueno, doncs no hi haurà ingressos a casa, ara per ara. Som al mateix nucli familiar i serem 3 persones que vivim allà mateix que no portarem diners ara per ara. Perquè les ajudes que s'estan plantejant són ERTOs, que són pels treballadors, però pels autònoms i els armadors per ara no n'hi ha d'ajudes. Nosaltres avui hem sortit per reivindicar que estem en desacord amb un acord que s'ha dut a terme des de la cofradia de Palamós. Aquest acord ens deixa que no ens és viable pel negoci. O sigui, tant pels armadors com pels mariners com per la cofradia no és viable obrir un dia a la setmana, perquè les altres embarcacions ara per ara tampoc han demostrat que volien sortir a pescar, això per un costat. I per l'altre, doncs, que és impossible o molt i molt difícil poder treballar adoptant i estant pendent tot el dia per les mesures sanitàries per combatre el coronavirus que ens han exigit des de l'Estat. Pel que fa a arrossegament, queden 23 barques amarrades. Si és que es materialitza aquesta decisió d'aquestes 4 barques de no tornar a sortir a pescar, serien 23 barques d'arrossegament, 4 d'encerclament, que també és una situació molt delicada. Estem parlant de barques de màxim 18 metres, on hi conviuen 12 i 14 persones. I llavors tenim la flota d'arts menors, que vindrien a ser entre uns 15 i uns 18 embarcacions, en les que treballa una sola persona, però que també ho tenen difícil, no? Perquè es veuen d'alguna manera obligats a anar a treballar, ja que ningú els hi ha decretat el tancament de les seves empreses, però que veuen que també se'ls fa molt difícil complir les mesures de seguretat. Van a treballar cada dia, tornen a casa, alguns tenen fills petits, alguns tenim gent gran a casa, gent vulnerable. Diem serveis mínims perquè encara estem a l'espera de què faran la flota d'arts menors. En cas de que la flota d'arts menors decidís aturar, tancaríem totalment l'activitat de la confraria.